Avui parlam amb la candidata de Més per Menorca al Consell de Menorca, Maite Salord. Bon dia. Hola, molt bon dia. Símptomes de recuperació a Menorca. Quin és l'impuls que li falta a l'illa per sortir de la crisi? Jo crec que més de 100.000 aturats a Menorca i avui amb unes feines que no són garantia d'una vida digna, la feina a fer per recuperar l'economia és molta i jo crec que ha de ser una prioritat per qualsevol govern que hi hagi després del dia 24 de maig. Per nosaltres, donar un impuls o reactivar l'economia s'ha de fer sempre lligat a la conservació del territori, amb la qual l'agricultura hi té molt a veure. També s'ha d'impulsar la indústria. Menorca és una terra de petits i mitjans empresaris. S'ha d'impulsar aquesta indústria i se n'ha de crear de nova a través de la innovació i la tecnologia i s'ha d'apostar clarament per un turisme de qualitat lligat al medi ambient i lligat a la cultura. A partir d'aquí intentar aquesta reactivació basat sempre en allò que és Menorca i en la seva essència. Aquesta legislatura s'ha aprovat la norma territorial transitòria i la modificació del pla territorial. Heu anunciat ja que teniu intenció de derogar-la. Per què? La modificació del pla o la revisió del pla territorial insular no s'ha duit a terme. De fet, era una promesa del Partit Popular. Aquesta revisió és preceptiva i, a més necessària. Nosaltres considerem que s'ha de fer. No s'ha fet i, en canvi, sí que s'ha fet una norma territorial que es va anunciar per part del Partit Popular que tenia la finalitat de fer-se ràpid per aconseguir la reactivació econòmica. El problema és que s'ha aprovat a 5 mesos d'acabar el mandat. Per tant, l'essència, allò que havia de ser, ja no ho ha estat. Per nosaltres, aquesta norma transitòria és un element estrany que l'únic que fa és pervertir de qualque manera el PTI sense donar una alternativa de model clara. Aposta una vegada més per la construcció i per el creixement a través de la construcció, fins i tot en rústic, que ja s'ha vist que no permet sortir de la crisi, sinó que ha estat allò que justament ens ha duit a la crisi. Un dels efectes que encara paguen els menorquins del pla territorial que prepareu el 2003 és la casa Cés Garden. Es podria repetir una situació similar en aquests pròxims 4 anys? El PTI va ser i és una eina importantíssima per ordenar i planificar la política territorial a Menorca. Nosaltres el defensam com una eina absolutament necessària, que evidentment s'ha de revisar, però necessària. La sentència de Cés Garden no qüestiona en cap moment el pla territorial insular. De fet, la sentència ho diu clarament, perquè no s'entra en els fons del tema i de la qüestió. La sentència de Cés Garden és fruit d'un cúmul d'errors encadenats en la línia de la defensa que fa que acabem havent de pagar una sentència que nosaltres lamentam profundament, per la qual hem demanat disculpes com a socis de govern en el moment que aquesta actuació es va dur a terme, però que també hem reclamat que s'arribin als fons de la qüestió per depurar responsabilitats i veure què ha passat, perquè el pla territorial insular no és el culpable. Un dels temes més polèmics d'aquesta legislatura ha estat l'ampliació de la carretera de Menorca, que ja s'està executant. Plantejau reconduir la reforma. Quina és l'alternativa que proposeu i quin cost tindrà per Menorca? A veure, l'alternativa jo crec que és una alternativa que s'ha presentat des del principi. No és una alternativa nova, sinó que és la que ja vam presentar fent al·legacions. Les propostes que ha posat el Partit Popular damunt la taula per ampliar la carretera són propostes tècniques que tenen alternatives tècniques perfectament viables i que entren dins la legalitat i que tenen un menor impacte damunt el territori, que és que nosaltres defensam i volem. Hi ha rotondes absolutament innecessàries i hi ha maneres diferents de poder solucionar aquests girs a l'esquerra, que és un poc el tema que provoca aquestes rotondes. Hi ha solucions tècniques viables i són les que nosaltres intentarem aplicar si es pot reconduir, no, s'ha de reconduir, però tampoc sabem ben bé com ens trobarem, perquè, a més, a part de l'impacte territorial d'aquestes carreteres, s'ha ratllat d'un sobrecost
de més d'un 30% de sobre a pocs mesos d'haver-se començat, que curiosament ara ha quedat tapat i tampoc sabem què passarà. Ens queda poc temps. Heu anunciat la creació d'un Consell d'Illa per elaborar uns pressuposts més participatius. De manera resumida, en què consisteix? En un Consell d'Illa, per nosaltres, seria el màxim òrgan de participació ciutadana. Seria un òrgan de posar en comú els temes importants de Menorca, de deliberar. Perquè s'entengui, seria el substitut d'aquell debat de política general que fan els polítics i que personalment penso que de poc serveix, i en canvi sí que donaríem veu als ciutadans perquè poguessin expressar realment quines són les seues els temes que ells consideren importants. En tot aquest procés de participació i de debat, a nosaltres ens agradaria acabar fent un pressupost participatiu. Sabem que un pressupost té moltes partides fixades que no es poden tocar, però sí que hi ha una part d'inversió que es podria fer en funció de les prioritats que els ciutadans posin damunt la taula. Maite Sordon, de ja acabar, li vull fer una darrera pregunta el més ràpid possible. Si perquè hi ha algun govern d'esquerres heu de pactar, pactareu? Nosaltres volem ser decisius en un futur govern d'esquerres i, evidentment, farem el possible perquè sigui una realitat. Gràcies, Maite Salorda, Més per Menorca.